A la introducció de la crítica de la raó pura, Kant du a terme una sèrie de distincions claus per elaborar la seva teoria. Les primeres i més fonamentals estan relacionades amb els tipus de coneixement i són les que tractarem en aquest vídeo. Segons Kant, no hi ha cap dubte que el nostre coneixement comença amb l'experiència, però això no significa que tot el coneixement procedeixi d'aquesta. Hi ha un tipus de coneixement independent de l'experiència i de les impressions dels sentits. Aquest l'anomenem coneixement a priori i es distingeix del coneixement empíric, el qual té la seva font en l'experiència, és a dir, el coneixement a posteriori. Sovint s'identifica el significat d'a priori amb un tipus de coneixement anterior a l'experiència. En aquest sentit, podríem dir, per exemple, que algú que ha excavat els fonaments de casa seva pot saber, a priori, que la casa caurà. Ho sap abans de tenir l'experiència d'ensorrament. Però aquest coneixement, de fet, també està extret de l'experiència, ja que és gràcies a aquesta que sap que les cases sense fonaments no s'aguanten. Aquí és on Kant diu que hem de fer una distinció. A priori, en realitat, no significa només anterior a l'experiència, sinó que fa referència a un tipus de coneixement absolutament independent de tota experiència, no d'una experiència en concret. Aquest tipus de coneixement a priori que no ha rebut res empíric rep el nom de coneixement a priori pur. I com el distingim, aquest? Per saber-ho, haurem de tractar d'esbrinar si hi ha algun criteri que ens permeti diferenciar amb seguretat aquest tipus de coneixement de l'empíric. Kant ens dirà que sí, i que aquest criteri està basat en dues nocions més. En primer lloc, la necessitat. Si una proposició en ser pensada és simultàniament necessària, és a priori pura. En segon lloc, l'estricta universalitat. Si la veritat d'una proposició no admet cap possible excepció, llavors és a priori pura. Si ens fixem en l'exemple anterior de la proposició de la casa, podem veure que, tot i ser una mena de judici anterior a l'experiència, no compleix els criteris de necessitat i estricta universalitat. Si excavem els fonaments de la casa, podem dir que hi ha una alta probabilitat que aquesta caigui. De fet, segurament caurà, ho sabem per experiència, però no podem dir que necessàriament caurà i ni que, en qualsevol circumstància i sense cap excepció, això és una veritat estrictament universal, perquè podem preveure múltiples escenaris en què això no passa. Així, necessitat i universalitat estricta són criteris segurs del coneixement a priori i es troben profundament lligats a aquest. Però, quin tipus de judicis o proposicions compleixen aquestes condicions tan estrictes? L'exemple més clar ens l'ofereixen les proposicions matemàtiques. Per exemple, si examinem la proposició 2 més 5 és igual a 7, podem veure que és necessària, no pot no ser, és impossible que 2 més 5 sigui diferent de 7 i és estrictament universal. 2 més 5, en tots els casos, és igual a 7. Fins i tot si les xifres fan referència a objectes de la realitat. Per exemple, la suma de 2 més 5 cadires fa sempre 7 cadires. En conseqüència, podem dir que la veritat d'aquests judicis és totalment independent de l'experiència. Són a prioris purs. Ara bé, per entendre millor la naturalesa i característiques d'aquest tipus de coneixement, és bo també examinar en què consisteix i quines característiques posseeix el coneixement a posteriori. El coneixement a posteriori és aquell que es basa en l'experiència sensible i, per tant, ve condicionat per aquesta. Qualsevol mena de judici, proposició o enunciat que fem sobre la realitat, el món o les nostres percepcions és a posteriori. Per exemple, considerem la proposició «la casa està feta de fusta». És a posteriori,
perquè és empírica. La seva validesa depèn estrictament de l'experiència. És a dir, si jo vull saber si és veritat que la casa és de fusta, el que he de fer és observar-la, tocar-la o extreure una mostra dels materials de les seves parets. Com que és a posteriori, no és una veritat necessària. Potser aquesta casa és de fusta, però potser no ho és. Posem que sí, que efectivament la casa és de fusta. En aquest cas, la proposició és certa, però tampoc ho hauria de ser necessàriament. El fet que la casa sigui de fusta no és un fet necessari, ja que podria no ser-ho. És el que, dins de la filosofia, anomenem un fet contingent, que significa no necessari. A la vegada, tampoc és una veritat estrictament universal. No es compleix en tots els casos, és a dir, no totes les cases del món són de fusta, i si fos així, el màxim que podríem dir és que és una veritat general, però no absolutament i estricta universal, ja que només caldria que construïm una casa de qualsevol altre material perquè deixés de ser vàlida. En llenguatge filosòfic, quan una veritat no és universal, diem que és particular. Així, podem dir que, en contrast amb l'a priori, el coneixement a posteriori és sempre empíric, depèn i es fonamenta en l'experiència. És contingent, no necessari, i particular, no universal. I amb això hem acabat l'explicació del coneixement a priori i a posteriori.